teva veu preferida de 4 generacions. Això és el que farà el nou concurs musical de TV3 que s'estrena aquest divendres. El presentarà el terrassenc Miqui Núñez i es diu Zenit. Els seus responsables l'han presentat aquesta tarda des del Parc Audiovisual, des d'on s'emetrà en directe cada setmana. I aquest proper cap de setmana, Terrassa acollirà la primera edició del Moaré, un festival que combina la moda i l'audiovisual. L'objectiu és promocionar la ciutat com a destinació turística. Durant 3 dies hi haurà un ampli ventall de propostes culturals, gastronòmiques i comercials. Fins a finals d'octubre, el Centre Excursionista acull La Maurina era Terrassa, una mostra fotogràfica d'Edmond Aymamí, que retrata un barri en construcció entre els anys 1966 i 1974, una col·lecció de gran valor testimonial comissariada pel fotoperiodista Cristóbal Castro. Bon vespre. El nou concurs musical de TV3 es farà des de Terrassa i el presentarà un terrassenc. Miqui Núñez torna a la graella televisiva amb Zenit. Aquesta tarda n'han fet la presentació als platós del Parc Audiovisual, des d'on s'emetrà aquest nou format a partir d'aquest mateix divendres. Un dels platós del Parc Audiovisual estarà ocupat els propers 3 mesos pel nou programa musical de TV3. Zenit és un concurs en el que hi participaran 24 artistes professionals de 4 generacions diferents amb l'objectiu de seduir el públic de totes les edats. Hi haurà més ingredients terrassencs, el presentador Miqui Núñez i un dels 4 anomenats capitans, l'incombustible Lil Dami. TV3 ha explicat que amb Zenit aposta per un producte familiar de gran format. Precisament, aquest gran format és el motiu pel qual es grava al Parc Audiovisual, en un plató circular de 1.200 metres quadrats, 14 càmeres i 100 persones de públic. I en aquest cas, pel disseny del format, i això és important dir-ho perquè és un format internacional d'èxit que ja ha funcionat al Canadà, acabant per la tercera temporada, el disseny de les grades té una alçada i unes dimensions que no ens hi caben ni tan sols el plató 1, que és de 800 metres quadrats de Sant Joan d'Espí, aquest en té 1.200. Doncs només per aquesta qüestió ja hem hagut de mirar altres opcions. A banda de Lil Dami, la resta de capitans seran Joan Reig, Gisela i la Su. Cadascú representa una generació diferent, la dels boomers, la generació X, els millennials i la generació Z. Crec que està enfocat des del punt de vista com molt positiu, vull dir, no es ve aquí a intentar destruir ningú, perquè tots els concursants són gent que té una carrera i que no només això, sinó que és gent que és veritablement bona. És a dir, no és un programa per buscar el talent, perquè el talent ja està. El paper dels capitans serà defensar els artistes de la seva generació. A la presentació ja s'ha pogut veure per on aniran els trets entre ells. No es tracta de jutjar ningú, sinó d'escoltar bona música, que les generacions més joves, les que van més perdudes, aprenguin música bona, saps? Ja ho veurem, Gisella, ja ho veurem. Es demostrarà a la tele, això. Ja veus, bueno, és una mica aquest el to, no?, que tenim, sempre amb molt de carinyo i molt respecte. Durant 9 setmanes, els 24 artistes pujaran i baixaran en un rànquing en el que el paper del públic i dels espectadors tindrà un pes important. Canviem de tema. Ahir ja els ho avançàvem. La sortida dels 2 regidors d'Esquerra del govern municipal ha obligat a l'alcalde a reestructurar les àrees de gestió política. El nou Cartipàs manté l'estructura en 6 àrees, però amb canvis significatius. El govern estarà format ara per 11 regidors de tot per Terrassa i 2 de Junts a 1 de la majoria absoluta. L'alcalde Jordi Ballart remodela el Cartipàs forçat per la sortida d'Esquerra del govern, ara amb 13 regidors, els 11 de tot per Terrassa i els 2 de Junts. El nou executiu manté l'estructura de 6 àrees, tot i que amb diferències. Fusiona les d'Acció Social i Participació i Qualitat Democràtica en una de sola, que liderarà Noel Duque. Montserrat Caupena és ara la responsable de les regidories dels àmbits de participació i de drets humans. Es crea una àrea nova, Transició Ecològica, en mans de Patricia Retxe, que serà la 6a tinent d'alcalde. Inclou rieres, medi ambient i cicles de l'aigua, que deixen de dependre de territori, i també benestar animal. La portaveu de Junts, Meritxell Lluís, passa de ser la 4a a la 3a tinent d'alcalde. Durà l'àrea de promoció econòmica i educació, fins ara en mans de Joan Salvador, amb responsabilitat directa en indústria, empresa, economia social i ocupació. A banda, Lluís mantindrà les regidories d'accessibilitat i capacitats diverses. La d'educació l'assumeix ara Maise Balcells, que també agafa innovació. Joan Salvador passa a l'àrea de projecció de la ciutat, que ostentava Ona Martínez, i agafa turisme i universitats, fins ara de Pep Forn.
L'àrea de serveis generals i govern obert, l'única que no pateix canvis, seguirà capitanejada per Màrcia Balcells. També continuarà a territori Xavier Cardona, tot i que perd les regidories de l'àmbit de sostenibilitat. La regidoria de polítiques lingüístiques, en mans de Montserrat Caupena, passa ara a dependre de presidència. I la Federació d'Associacions Veïnals de Terrassa impulsa un debat ciutadà per elaborar un nou pla d'ordenació urbanística municipal. L'actual és del 2003, es diu Repensem la ciutat i vol recollir el màxim de propostes per repensar la Terrassa del futur. La Federació d'Associacions de Veïns, junt amb d'altres entitats, enceten un espai de debat global sobre la ciutat que doni resposta als nous reptes urbanístics de creixement o de canvi climàtic. Repensem la ciutat vol recollir el màxim de propostes majoritàries en els àmbits urbanístic, de manteniment, equipaments o seguretat i elaborar un nou pla d'ordenació urbanística municipal. Una revisió profunda d'aquest document vigent des del 2003 i que ja ha patit diverses modificacions per encabir nous projectes de ciutat. Van decidir posar en marxa un espai social, un espai que sota el nom Repensem la ciutat pretenem abordar les fites, la necessitat d'obrir un debat públic i posar en marxa un procés que aconsegueixi obrir el meló del pom per abordar i implementar les transformacions necessàries puguin ajudar a fer de Terrassa una ciutat més resilient als nous condicionats. El pròxim dia 10, la FAB presentarà una enquesta a entitats i associacions veïnals d'on hauran de sortir les propostes ciutadanes. A principis del 2025 començarà l'espai de debat social Repensem la ciutat a partir dels suggeriments veïnals majoritaris recollits a l'enquesta. Una reflexió social i col·lectiva oberta a tothom i a tots els agents de la ciutat que hi vulguin participar per aconseguir una diagnosi comuna i transversal i elaborar un pla d'ordenació municipal que doni respostes a la Terrassa del futur. I parlem d'economia. Secot ha rebut aquest migdia en visita institucional de caràcter privat al president del Banc Sabadell. La patronal ha compartit amb Josep Oliu els principals reptes de finançament de les pimes, també les preocupacions que el procés d'OPA en l'àmbit bancari està generant entre el teixit empresarial, especialment pel que fa a la concentració en el sector financer i les possibles restriccions de crèdit per a les pimes. El president de la Secot, Xavier Panés, ha explicat a Oliu que el finançament és clau per garantir l'activitat de les empreses i per poder dur a terme projectes de transició energètica, transformació digital o internacionalització. Per la seva part, el president del Banc Sabadell ha destacat que la contribució del banc al desenvolupament econòmic i social és significativa i ha posat com a exemple el suport constant que donen a les pimes, columna vertebral de l'economia catalana. La pluja caiguda aquesta passada nit a Terrassa ha estat abundant. S'han superat els 60 litres per metre quadrat. Això ha provocat un parell d'incidències destacades. L'esfondrament d'una viga en un edifici de Prat de la Riba i la caiguda d'un arbre de grans dimensions a Can Boada del Pi. Desallotjats els veïns d'un immoble del carrer Prat de la Riba 54 pel trencament d'una viga sobre la teulada. Els bombers han rebut l'avís quan faltaven 10 minuts per a les 2 de la matinada i han comprovat que la viga s'hauria trencat per l'acumulació d'aigua. Un fals sostre decoratiu hauria aguantat el pes de la runa. No hi ha cap persona ferida. La pluja d'aquesta passada nit, 57 litres per metre quadrat, ha provocat altres desperfectes. Un dels més espectaculars és un arbre de grans dimensions que ha caigut al barri de Can Boada del Pi. L'avís s'ha rebut a les 5 de la matinada i aquest matí de dijous a primera hora. Treballadors municipals l'han tallat a trossos per poder-lo retirar de la vorera. El mobiliari urbà proper també s'ha malmès, però cap vehicle ha resultat afectat. També hi ha constància de 2 arbres caiguts més a la carretera de Rellinars i un garatge inundat, entre altres incidències. Aquest dimecres s'ha celebrat el Consell Municipal de Salut amb la vista posada en l'actual campanya de vacunació de la grip i la Covid. La trobada també ha servit per fixar un paper més proactiu de les entitats que en formen part.
Impulsar i promocionar la vacunació tant de la grip com de la Covid-19 és una de les fites que s'ha marcat el Consell Municipal de Salut en la reunió que ha tingut lloc aquest dimecres al Centre Cívic President Macià. Aquest òrgan de participació multisectorial s'ha marcat com a objectiu aquest mandat tenir un propòsit més proactiu i no tant de reivindicació. Ha sigut un consell molt de demandar la manca de recursos i de temes assistencials, no? Sinó donar-li un paper al Consell de Salut de què poden fer les conselleres i els consellers en la salut de la ciutat. No? La campanya de vacunació de la grip i la Covid va començar la setmana passada als més grans de 80 anys. A mitjans d'octubre s'estendrà a la resta de població de risc. I què podem fer nosaltres, des dels consellers i conselleres, des de cadascú del seu àmbit, per aportar a que aquesta campanya de vacunació sigui un èxit i que no haguem de patir després les onades que patim a urgències. En aquesta sessió del Consell Municipal de Salut s'hi han sumat dues entitats, Dret a Morir Dignament, que recentment ha obert un punt d'informació al carrer de les Parres, i FEMACPA, la Federació Espanyola de Malformació de Chiari i Malalties Associades. Llibres i activitats per repensar els gèneres, els cossos i les sexualitats des d'una perspectiva dissident. Amb aquesta premissa neix La Diversa, la fira literària que se celebrarà el 16 de novembre al Vapor de Prodis. La impulsa la llibreria Sinúcia i l'Ajuntament. Ha arribat a Terrassa la primera edició de La Diversa, una fira del llibre que, com el seu nom indica, girarà al voltant de la diversitat que existeix en la nostra societat. A través de la literatura, però també de tallers i xerrades, es tractarà la diversitat afectiva, sexual i de gènere, així com la cultural, ètnica i religiosa. Tot plegat serà d'aquí un mes i mig, el dissabte 16 de novembre, durant tot el dia al nou Vapor de Prodis. Tothom qui visiti la fira s'hi trobarà una zona de venda de llibres, però també un espai de reflexió, en una nova mostra d'activisme social a Terrassa. La iniciativa ha estat impulsada de manera conjunta entre la llibreria Sinúcia i l'Ajuntament, amb la col·laboració de diversos serveis i entitats de la ciutat. La Diversa té com a objectiu principal obrir aquests espais de diàleg i reflexió sobre el gènere, sobre el sexe, sobre els cossos, i amb el repte i amb una perspectiva interseccional, una perspectiva que ha de ser inclusiva, com no, i antiracista. Pero también es dar, en el mismo sentido y con la misma importancia, creemos, el reconocimiento a esas disidencias que de alguna forma ponen en crisis, ¿sí?, un modelo que a muchas sabemos que es un modelo que debe ser cuestionado, que es un modelo blanco, cis, heterosexual, heterocentrado, heteronormativo, heteropatriarcal, que creemos que desde este lugar dar el reconocimiento a todas las disidencias que a diario se juegan y conviven con esas violencias, pues es también un granito de arena que La Diversa pueda poner a repensar todo esto. L'esdeveniment obre les seves portes a tota la ciutadania amb activitats lúdiques i familiars com la sessió de contes inaugural a les 11 del matí a càrrec de Carles Alcoverro o un escape room per escapar dels prejudicis socials. També hi haurà espais de conversa amb les diferents editorials participants, una exposició sobre narratives LGTBIQ+, un recital de poesia queer o un bingo musical. Terrassa s'omplirà d'activitats aquest cap de setmana i coincidiran nombroses propostes relacionades amb el disseny, els videojocs, la moda i l'audiovisual. Tampoc hi faltaran diversos espais gastronòmics i altres propostes culturals. Del 4 al 6 d'octubre, Terrassa acull la primera edició del Moiré, un festival que combina la moda i l'audiovisual. L'objectiu és el de promocionar la ciutat com a destinació turística mostrant els seus principals atractius. Durant el cap de setmana, els visitants podran gaudir d'activitats relacionades amb el tèxtil i els audiovisuals, sectors clau en la seva història i identitat. Aquest festival, doncs, ofereix un ventall de propostes culturals, gastronòmiques, comercials i d'allotjament. Les naus de Cal Reig acolliran el Festival de Talent Emergent Latent. El Mnactec obrirà les seves portes diumenge per oferir activitats familiars, mentre que la Masia Freixa serà l'escenari de la Macroviciada 2.0. A més, s'han programat visites guiades al patrimoni industrial, rutes culturals i activitats com la sisena mostra de vins i tapes o la Fira del Dibuix. A més d'exposicions i tallers, hi haurà desfilades de moda, xerrades amb experts com Manuel Outomuro i Mar Ribas, així com espais gastronòmics amb food trucks i propostes pels més petits, com el Kids Corner i l'intercanvi Kids de roba. El Moiré s'emmarca dins del pla de màrqueting turístic de la ciutat i compta amb la participació de més de 50 empreses, entitats i associacions. Amb un programa divers, el festival convida a descobrir Terrassa.
El Sant Cristòbal ha aconseguit passar de ronda a la Copa Catalunya després de guanyar aquest dimecres a l'Escala per 2-1. La plantilla es concentra ara en la Lliga. Diumenge s'enfronta al Vilassar. El Sant Cristòbal ha debutat amb victòria a la Copa Catalunya. Aquest dimecres ha derrotat 2-1 l'Escala i passa a la cinquena ronda. Els de Cristian García han estat justos mereixedors de seguir endavant en la competició. I és que els parroquials, amb moltes novetats en l'11 titular, han estat els clars dominadors davant un rival molt més especulatiu i que ha esperat la seva oportunitat al contracop. Però aquesta vegada els locals han minimitzat errors en defensa i en atac s'han mostrat molt més versàtils. Ho han provat Hervías, Peque i Marrío en els primers 10 minuts. Aquest últim ha vist com el seu cop de cap a centrada d'Izan s'ha estavellat en el pal de la porteria visitant. A la quarta arribada en perill ha arribat el gol. Peque ha superat Marwan amb un fort xut des de fora de l'àrea en el minut 18, després d'una bona acció de Gerai. El quadre de Can Anglada ha merescut marxar al descans amb un marcador molt més ampli, però l'ha penalitzat la seva falta de punteria. Xevi, amb una rematada molt desviada, i Lluc de cap han tingut les millors opcions empordaneses. David Acero i Gerai de falta les darreres de la primera meitat. El Sant Cristòbal volia més i ha seguit portant la iniciativa en el segon temps. I als 6 minuts de la represa, Izan ha recollit un refús del porter a xut d'Acedo per marcar el 2-0. A partir de llavors, a l'Escala no li ha quedat un altre que arriscar i provar Lázaro, però la defensa parroquial no ha deixat espais clars per la rematada. Fins i tot Abde, de falta, ha estat a punt de fer el tercer. Padilla, en el minut 87, ha escurçat distàncies en un dels pocs errors defensius del Sant Cristòbal, però la victòria no ha perillat. Sí, yo creo que el equipo ha hecho una buena eliminatoria. Creo que de los partidos que hemos jugado, yo creo que ha sido el más completo durante más tiempo. Habíamos hecho un buen partido el domingo, solo 35 minutos. Yo creo que hoy hemos estado mejor. Gente que no venía actuando ha hecho un buen partido y bueno, contento por pasar la eliminatoria. Toca ara esperar el sorteig per veure quin serà el proper rival. De moment, però, la plantilla ja pensa en el partit de Lliga de diumenge al camp del Vilassar. I avui dediquem els últims minuts de l'informatiu a mirar enrere la història de la nostra ciutat, concretament als anys 60 i 70 i el que van suposar els moviments migratoris que van arribar a la ciutat. Una exposició fotogràfica ens apropa al barri de la Maurina i els seus orígens. Fins a finals d'octubre, el centre excursionista acull la Maurina era Terrassa, una mostra fotogràfica d'Edmond Aymamí que retrata un barri en construcció entre els anys 1966 i 1974. Una col·lecció de gran valor testimonial comissariada pel fotoperiodista Cristóbal Castro. Hi ha una sèrie de fotografies que són del barri de la Maurina i a mi sempre m'havia agradat. Allà, en el barri aquell, jo hi trobava com una font d'inspiració, saps? A més, tota la canalla i la gent no havia tingut mai cap problema. Precisament d'aquest barri d'aquí vaig fer un reportatge, que ara ja es pot dir, diguéssim, perquè aquí ja hi havia una insalubritat total. No hi havia claveguera amb ni hi havia cap instal·lació amb cap condició. El cap que es cuidava de la cosa de sanitat, això era una entrevista, però el que va sortir publicat no va sortir que es podia fer una denúncia perquè aquesta gent vivia en unes condicions infrahumanes, quasi bé. Era una minolta analògica que no era cap meravella, no? Diguéssim, però va. Hi ha dues que són iguals, però ja s'han posat expressament. La de dalt és molt contrastat, molt cremat, molt negre, i la de baix són les fotos d'ara, diguéssim, oi? Unes 60 fotografies que retraten l'essència d'un barri que buscava amb ulls d'infant un futur esperançador. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest dijous i tornem demà amb tota l'actualitat. Els esperem. Que tinguin molt bona nit.